Estem a l'entrada del camí i agafarem aquest camí cap amunt per pujar cap a la Mola. És una ruta treta de Wikiloc i la seguirem a veure què tal és. Estem pujant cap a la Mola. Un dia molt clar, molt maco. Roca dels Monjos, Corriol, Roca dels Onze, Port dels Monjos, la Mola, Modestí i Sant Llorenç del Munt. I, bueno, Camí dels Monjos. Anirem pujant. Vinc d'allà baix, de l'alçada de la riera, quasi, i bueno, ara anirem pujant fins a trobar el camí de Can Robert, i res, amunt. Déu-n'hi-do el que puja això, però bueno, està bé. Letters are twisted, far behind the door. Glass broke, shades dancing over the bed. The basement is silent, it smells humidity and rent. Estic arribant ja a la Mola. Queda poquet, 15 minuts, i estem a dalt. Bé, ja estem a dalt. Queda res. És la pujadeta, i res, un dia esplèndid. Primer cop que faig el camí dels monjos des de baix de tot. Molt maco aquest camí, i bueno, el dia radiant, una miqueta d'aire, però està bé, molt de sol, i apa, anem pujant per aquest empedrat. Estava tot gelat per la nevada. Avui pràcticament no queda res. Si no és en un lloc d'obaga, que sí que queda alguna miqueta, no hi ha ni rastre de la nevada. Estem a dalt. Allà baix de tot tenim el Montcau. Tota la serralada pirineica. Allà tenim el Montcau. Veieu que encara ha quedat una clapa. Anem per la part de darrere. Ara veurem la banda de Montserrat. La darrere de l'església. Veurem les boires baixes de Montserrat. La tenim aquí.
Aquí sobre té un camp poble. A veure, quan sortin aquests arbres, el veurem. I bueno, baixarem Can Robert i anirem a buscar el cotxe. A veure a quina ruta ens doni, quants quilòmetres. Bueno, fins ara. Best friend.